Avui parlem de la Fira Modernista. En total han visitat la Fira més de 32.000 persones i un 25% venia de fora de la ciutat. Avui coneixerem què és la histocitosis, una malaltia que pateix un de cada 2.000 nens a l'any. Marxem a Mataró per veure una trobada molt interessant. Furgonetes T1 fabricades entre els anys 50 i 60 de la marca Volkswagen. I per acabar, parlem i coneixem a Josep Maria Figueres, historiador i professor, que ens explica la història del periodisme català. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant com fa uns dies de la Fira Modernista de Terrassa. Un any més ha estat un èxit de participació i cada cop atrau més gent de la comarca i també d'arreu de Catalunya. En total han visitat la fira més de 32.000 persones. Un 25% venia de fora de la ciutat. La Fira Modernista de Terrassa 2014 s'ha saldat amb un gran èxit de participació i públic. El bon temps ha acompanyat durant tot el cap de setmana i molta gent m ho ha aprofitat per passejar pels carrers d'una ciutat que ha retrocedit 100 anys i ha tornat a principis del segle XX. L'edició d'enguany, a més, confirma que aquest esdeveniment atrau cada vegada més gent de fora de Terrassa. Segons un sondeig fet per l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa, l'Escodi, un de cada quatre visitants venia d'altres poblacions. La majoria de la pròpia comarca del Vallès Occidental, però també força del barcelonès. Uns censors disposats al Raval de Montserrat han comptabilitzat 32.000 persones entre els dos dies però a vegades els números no és tant de dir si 4.000 més que l'any passat o 3.000 menys, no? Cada vegada hi ha més gent vestida d'època, amb vestits molt elaborats, molt treballats, i això és molt positiu, perquè fora d'aquí quan la gent els hi dius que són centenars les persones que es vesteixen, no s'ho creuen. Llavors venen a comprovar-ho i això fa que cada vegada doncs, la, aquesta fira sigui més coneguda fora de la ciutat. La funció que la fira té de promoció turística i d'animació de l'activitat econòmica és el que ha destacat l'alcalde Jordi Ballart en la inauguració. També la fira modernista, sobretot, volem que sigui un element important de projecció cultural i de projecció turística turística de la ciutat, volem que sigui també en definitiva un element de promoció externa de Terrassa, que ens ajudi també a traure visitants de fora i que això també ens contribueixi a dinamitzar el comerç i a generar activitat econòmica que en aquests temps difícils també és més eh, imprescindible que mai. Els espais protagonistes han estat els habituals, el Raval de Montserrat, la Plaça Vella, el Parc de Sant Jordi, el Passeig Comte d'Egra, la Rambla i la Plaça Nova. Aquest any s'hi ha afegit la Plaça Didó, on hi ha hagut la mostra gastronòmica i degustació de productes. Que no Un dels plats forts s'ha vist dissabte al migdia, quan ha tingut lloc la manifestació de les primeres feministes demanant el dret a votar i una recreació d'un casament de l'època. El Teatre Principal ha acollit la representació Cants del Poble, un espectacle que ha combinat un concert de sardanàs amb l'actuació de tres cors, coble, esbar i colla sardanista. Miquel Górriz ha creat d'aquesta manera un espectacle musical ambientat a principis del segle XX. Un dels objectius de la fira és que el visitant tingui la sensació que l'ambientació no es limiti a la decoració de carrers, sinó que estigui viva. És per això que durant els dos dies s'han pogut veure teatralitzacions com aquest enterrament de l'època. No el volen ni el cementiri. Ens en anem a l'abocador. Tot aquell qui vulgui venir a posar una llosa ben grossa perquè no torni a sortir serà benvingut. Hi ha hagut també passejades dels vestits modernistes, alguns d'ells elaborats en un curs específic per la fira. El curs consisteix en fer el disseny o mirar els vestits que hi ha allà en dipòsit en el, en el museu, treure la idea, un vestit que sigui apropiat per cada persona però inspirat en l'època modernista. I llavors tenim cinc sessions per fer des del disseny els patrons, tallar-ho i fer tot el que és complements. I elles, les senyores, treballen molt a casa i fan tot el que és cosir, tota la part pràctica la fan a casa. En total han estat 190 activitats amb 130 entitats implicades. Tampoc hi han faltat les visites guiades, edificis emblemàtics, les de la Masia Freixa, han estat les més nombroses i exposicions. La més destacada ha estat la mostra de cartells modernistes de Ramon Casas, provinent de la col·lecció privada de Marc Martí. Casas és el cartellista modernista per excel·lència, autor d'imatges que encara avui es recorden, com la dels Quatre Gats i la Nis del Mono. Cartells modernistes n'hi ha molts, però recollir aquí hi ha uns 40 cartells del Ramon Casas que potser la vida en va fer 60, doncs és, és bastant difícil, no? Perquè molts cops també eh, d'aquests cartells no, no se'n feien milers i milers, potser hi ha, hi ha alguns models que se'n van fer 500 o 200 i tampoc el paper no és fàcil de guardar, es mulla... Al Museu de la Ciència i la Tècnica, l'antic vapor a Imerica i Jové ha acollit la cluenda de la fira quan s'ha fet fumejar molts anys després la seva singular xamaneia. Allà s'ha anunciat quin serà el tema de la Fira Modernista 2015. L'any que ve, l'eix central girarà entorn de Josep Uller i Roca. Uller va ser un empresari català nascut a Terrassa el 1839 i que més tard es va establir a París. Allà va ser l'artífex de la mítica sala d'espectacles parisenca Moulin Rouge. Les anomenades malalties rares són, malauradament, cada vegada més freqüents. Una d'elles és la histiocitosis de les cèl·lules de Leherhans, una malaltia que pateixen un de cada 200.000 nens l'any. Avui coneixem el cas del Max i l'Aleix, dos eh, nens que són tractats per la doctora Marta García de Mutua de Terrassa. Les malalties existents al món són moltes. Les que afecten un gran nombre de persones són les més conegudes, però n'hi ha un grup de les que ignorem molt més del que en sabem. Són les anomenades malalties rares. La histiocitosis de cèl·lules de Langerhans és una d'elles. La pateixen un de cada 200.000 nens a l'any. I està una mica a cavall entre la loncologia, la oncologia, la dermatologia i fins i tot la immunologia, és a dir, l'estudi del sistema immune. Però bé a ser això, una proliferació no volguda, que no és en resposta a un estímul habitual, sinó que és perquè sí, i que succeeix a dins de les cèl·lules d'aquest sistema mononuclear que és part del nostre sistema immune. La majoria dels pacients amb amistiositosi tenen formes localitzades de la malaltia, que són formes molt benignes, és a dir, formes només localitzades a la pell, unes papuletes, i si només té una afectació cutània, a més a més, el pronòstic és molt bo. I en altres casos es... trobem afectació només a l'os i aquestes formes també, sobretot quan són una sola lesió òssea, tenen una evolució molt benigna. En aquest cas, normalment, venen dels companys de traumatologia. La forma que ens preocupa és la forma sistèmica o generalitzada de la malaltia que pot afectar els ganglis linfàtics i el fetge, la melsa, els pulmons, el ronyó, eh, la pell i els ossos, igual que les formes localitzades que parlàvem i fins i tot el cervell i el sistema endocrí. Les lesions cutànies moltes vegades només amb tractaments tòpics o fins i tot esperant i controlant desapareixen soles. Les de l'os sovint precisen que el traumatòleg entri, faci com una neteja de la lesió i per exemple hi posi corticoides a dins, corticoides intralesionals i sovint amb això també es resolen. En quant a les formes sistèmiques requereixen un tractament amb quimioteràpia i corticoides. Aquest és el cas del Max i l'Aleix, els dos nens que segueix de prop la doctora Marta Garcia Mútua de Terrassa. Va ser en aquest hospital on els van diagnosticar, però el tractament pediàtric d'oncologia l'han hagut de fer a l'Hospital de Sant Pau. L'Aleix tenia només quatre mesos quan va ser diagnosticat. És com un bloqueo, perquè no sabes lo que és. Nadie te dice si és càncer, no és càncer, no te dicen nada. Haces lo que no tendrías que hacer, que es investigar por internet. Claro, necesitas saber algo para asumirlo. y es el día a día no no te da tiempo a asumir simplemente quieres que tu nene salga bien que el tratamiento lo cubre y ya está a nivel de padre es muy diferente los padres como que no lo asumimos tanto nos volcamos en ellas no sé, yo por ejemplo en mi caso es cuando nos lo dicen nos lo dijeron lo primero que hice fue preguntarle a ella cómo estás bien pues entonces ya te qued me quedo más tranquilo digamos que es mi escudo Nosotros vamos con los controles cada seis meses, no hace quimioterapia, le han quitado el portacat, o sea, es una vida normal. Solo los controles porque aún le queda alguna lesión en el pulmón y no saben si está en activo o no, pero van controlándolo periódicamente. Le van haciendo los tags, pero él muy bien. Gracias a Dios va al colegio, a natación, hace vida normal. El Max era una mica més gran quan van saber que patia estiocitosis. Va respondre molt bé a la quimioteràpia que va rebre durant un any, però als dos mesos va recaure i ara està a punt d'acabar un segon tractament més fort. Lo recibí como un shock, o sea, me quedé muy bloqueado. O sea, chair miro por internet a ver bien lo que era, porque la doctora no nos lo llegó a explicar del todo bien que tenía que hacer quimios o sí. Es un golpe y, y ya está, te hundes, en ese momento te hundes. O portem bé fins que no arriben les proves. Perquè el veiem bé, el veiem content, el veiem actiu, o sigui, és que està com sempre quan li fan les proves és quan ho portes malament i sobretot quan ell va a l'hospital i el tenen de punxar, ell no vol, ja està cansat. Llavors, clar, és, és quan realment et dones compte de que el teu fill té una malaltia greu. El tractament i l'enfermera li han canviat una mica el caràcter. No? I, i bueno, pues, per res plora, és, per res es posa neguitós no? i ja està cansat però el seu dia a dia intentem que sigui el més normal possible. Quan no està baix de defensa es va al col·le, que és una setmana al mes. Tot i que en aquesta malaltia hi ha molta tendència a recaure, els resultats aconseguits fins ara conviden a l'optimisme, tant dels pares com dels professionals mèdics. Les coses han canviat en els darrers 30 anys d'una manera molt, molt marcada. És a dir, que tenim supervivències per sobre del 80%, si tens en compte tots som els pediàtrics i la histiocitosi probablement sigui superior en la majoria dels casos. Jo crec que hem de treballar en dues direccions. La primera és intentar assegurar no només una supervivència, sinó una qualitat de vida, és a dir, minimitzar les seqüeles i les complicacions secundàries tant a la malaltia com als nostres tractaments. I la segona és fer recerca a nivell molecular una recerca que fan possible els familiars dels afectats que porten un 80% dels recursos que s'hi destinen. Mataró va acollir recentment una trobada de furgonetes, però en concret d'un model molt emblemàtic, la Volkswagen T1, fabricada entre els anys 50 i 60. Una trobada que va reunir milers de persones d'arreu de Catalunya. Música <totipos> Aquestes són imatges actuals del mes de maig de l'any 2014. L'estètica dels vehicles que hi apareixen, però, ens porta directament als anys 60 del segle passat. Es tracta d'una trobada de furgonetes Volkswagen, del mític model T1, fabricat entre els anys 1950 i 1967. El model aquest, per exemple, la furgoneta T1, doncs, té particular que té un motor que està a la part de darrere, és refrigerat per aire, a quatre cilindres amb buve, tipus motor del Porsche antic, i llavors té una finestra partida, no sé si aquí la podeu dir, uh, filmar, partida, en anglès es diu un split screen, i bueno, són molt cuques, són maques, són rodonetes, tenen unes portes que s'obren com les d'un menjador de casa, i llavors la gent doncs, les pot tenir de càmping, aquí hi ha una ambulància, per exemple, n'hi han de càrrega, n'hi han de treball, n'hi han de passatgers, n'hi han de molts tipus, i són molt versàtils. La trobada de furgonetes T1, organitzada per l'associació Amics Volkswagen Catalunya, va reunir més de 40 unitats d'aquest model a l'esplanada del port de Mataró. De trobades com aquestes se'n fan vàries, tant a Catalunya i l'estat espanyol, com a bona part de la resta d'Europa. Nosotros solemos visitar concentraciones por Europa, las que podemos, las que nos permite la economía, Y bueno, pues viajamos lo que se puede, pues esta vez ha tocado aquí y bueno, pues y en la medida de lo que se puede salimos por ahí. Nosotros organizamos otra en Vitoria y, y bueno, pues nos gusta eso, viajar. Viajar o usar el vehículo no solo para concentración... sino viajar, para vacaciones. Doncs eh, tenim gent de diversos llocs. Molta gent de Catalunya ha vingut, que bueno, en tenim bastantes aquí, diguéssim. Ha vingut gent de França, en tenim cinc francesos, ha vingut eh, d'Elx, de Vitoria, de Pamplona... Han vingut de Saragossa, han vingut de Teruel, bueno, de diversos llocs. Sí. El model T1 va ser popularitzat pel moviment hippie. En el seu moment, aquestes furgonetes representaven la modernitat i una declaració d'intencions pel que fa a la manera de viure dels seus propietaris, gent d'esperit lliure. Ara, més de mig segle després, les estètiques de la modernitat potser han canviat i ja no estan representades per la furgoneta T1. El que es manté igual és l'esperit dels seus propietaris, que gaudeixen plenament viatjant amb aquestes furgonetes i participant a les trobades. És una, una locura, per los coches estos clásicos. Y una, y una afición, ante todo. És un clàssic que sempre ha agradat molt, però sí que és veritat que últimament la furgoneta és com una icona que, ha, que ha tornat a ressorgir. Sí, agrada molt. Bueno, la afición, pues, pues no lo sé, de hace muchos años Siempre me han gustado las furgonetas y, bueno, vas, vas comprando, te vas metiendo en algo más antiguo, más antiguo, y bueno, pues, pues ahí estamos. Si les furgonetes ja són originals de per si, encara ho és més la seva decoració. Moltes han estat personalitzades pels seus propietaris, com a reflex de la seva personalitat. Les més populars són les dissenyades expressament per anar de càmping. Entre les més valorades, alguns d'aquests models pensats pel càmping, i les considerades de luxe. Les de càmping doncs, tenen valor que siguin originals eh, de la casa Westfalia. La casa Westfalia era l'única casa que, que les feia en l'època i la podies comprar en el concessionari. Llavors es valoren també doncs, models de passatgers de luxe, que tenen doncs, moltes finestres, quantes més finestres més valorada és. N'hi ha que tenen fins a 23 finestres, hi ha 11, 13, 15... 21 i 23 finestres, doncs com més finestres, entre cometes, més car pues se valora su antigüedad y su estado en el que estén, tanto restaurados como están en su estado original. Els preus també varien, en funció de l'any de fabricació i de la versió del model T1. De tota manera, la majoria de propietaris consideren que no cal fer una gran inversió per disposar d'un d'aquests vehicles. No sé, hay muchas diferencias según año, según modelo y tal, pero bueno... al final todos son una t1 igual y bueno pues las hay más antiguas más modernas cada una es según más vieja es cuanto más vieja más más cotizada digamos no y luego hay modelos especiales que, que bueno pues, eh, se cotizan más aún hombre si sí, una vez ya tienes el coche lo que es la amortización del coche y la restauración hecha yo creo que, que tampoco es un algo caro es cuando bueno, se si hace kilómetros pues pues sí pero si no tampoco eh, cuesta dinero pero bueno eh... Cada uno intenta hacerse lo que puede en la medida de lo posible y el resto, pues bueno, hay profesionales que se dedican a ello y, y ya te digo, pues esto es un hobby más, como el que le gusta el golf o como el que le gusta salir de discotecas, pues bueno, pues para mí esto es mi hobby y es donde invierto el dinero. Una afició que cada cop mou més seguidors apassionats per una filosofia de vida que fuig de l'estrès i les presses una visió romàntica de la carretera que combina el plaer de la conducció tranquil·la, el bon rotllo de la família o el grup que es desplaça amb la furgoneta i la necessitat de viure a l'aire lliure compartint experiències amb altres amants de la Volkswagen T1. I per acabar avui parlem amb una persona que coneix com ningú la història del periodisme català. Es tracta de Josep Maria Figueres, historiador i professor, que ens explica part de la seva obra. Josep Maria Figueres és historiador i professor titular d'Història del Periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, on hi exerceix la docència des del 1991. Amb més de 100 publicacions a les seves esquenes, la seva obra es basa sobretot en història de Catalunya i del periodisme al país. Els seus primers estudis i manuals de periodisme daten de 1981, quan va publicar un petit assaig sobre la història del diari de la Renaixença. Va ser a partir d'aquest moment que va arrencar els estudis d'una forma constant fins a l'actualitat. Destaca el treball sobre el diari català i la veu de Catalunya. Aquestes dues publicacions i altres sobre la mateixa temàtica els va plegar de forma global a premsa i nacionalisme i traduït al castellà el llibre Periodismo Catalán. Són estudis que abasten un ampli espectre del que és la voluntat del periodisme català, que ha tingut una voluntat de cerca de llibertat, de millor de social i d'explicar la realitat. Aquests tres objectius, totes les generacions, des que hi ha hagut a la impremta, ho han intentat de fer. Figueres ha centrat també part de la seva vida al periodisme de guerra. Fa vuit anys que s'hi dedica. Ha publicat des d'antologies de les cròniques de guerra fins recopilatoris d'entrevistes, així com estudis que ha plegat en el llibre El periodisme en la guerra civil. Del periodisme de guerra, sobretot en destaca el programa de ràdio Veus de l'exili, amb el testimoni d'un centenar d'exiliats i d'historiadors. Un total de 35 hores de programes monogràfics sobre aspectes de l'exili. Precisament fa 10 anys que va començar l'aventura de Memòria del segle XX, una col·lecció d'edicions cosetània i que va néixer amb la voluntat de recollir les paraules i els testimonis de protagonistes del període del segle XX, coneguts o no. En total, s'han publicat 25 títols basats en cartes, dietaris i llibres de memòria dels protagonistes. Col·lecció, per tant, diguem-ne, de primera línia, amb una clara vocació de penetrar en el món de l'ensenyament, del batxillerat, dels primers anys d'universitat, i que pugui acostar a través d'aquests testimoniatges directes al coneixement de moltes històries de testimonis i protagonistes del segle XX. Josep Maria Figueres també ha escrit sobre els papers catalans de Salamanca. Al llarg dels anys ha publicat diversos articles que després s'han recollit en un quadern que va editar la Fundació Ramon Trias Fargas. Josep Maria Figueres ha dedicat també bona part de la seva feina a Lluís Companys. Va començar el 1997, quan va poder accedir al sumari del Consell de Guerra de Companys. Va ser la primera persona que ho feia i va aprofitar per publicar aquell mateix any un resum del sumari i dels documents transcrits oralment de l'episodi. Posteriorment va donar a conèixer una antologia dels seus escrits i anys després, ja el 2002, va treballar amb la seva figura com a parlamentari i va publicar una primera antologia, Lluís Companys, diputat per Sabadell, i enguany ha sortit una segona, Lluís Companys, contra la guerra. Apareixerà, espero, l'any que ve aquest treball dels discursos de guerra i tancaríem, potser vindria la biografia d'aquí uns quants anys, ja es veu dia perquè recollim moltíssim material sobre ell i, per tant, doncs, aquesta és una figura en la qual, a través del periodisme, he procurat acostar-m'hi senzillament a partir d'aquest fet que va ser l'accés en el Consell de Guerra i que des de l'any 97 doncs he seguit mirant referències seves a multitud d'arxius de França, de Catalunya, de Madrid, etc. A part de la seva passió per Lluís Companys, Figueres ha dedicat també temps a Valentí Almirall. Li va dedicar la tesina de llicenciatura, que finalment va aparèixer dins la col·lecció de Catalans Il·lustres, que va fer la Generalitat l'any 1984 i es va reeditar 10 anys després. També va estudiar la seva obra i va fer dues petites antologies d'articles polítics a la col·lecció de Biblioteca de Clàssics del Nacionalisme Català i a Societat i Cultura, a la col·lecció L'Alzina d'Edicions 62. Tota aquesta dedicació es va cloure recentment amb l'edició de l'obra completa de l'Institut d'Estudis Catalans sota la iniciativa de recuperar la pràctica totalitat dels seus escrits. Figueres també ha escrit sobre Carrasco i Formiguera. Exactament ha editat el diari de presó de la seva estada carcerària a Barcelona i a Burgos als anys 20 per la seva direcció del periòdic L'Estabet. A part, ha dedicat part dels seus estudis a Pau Casals, publicant Pau Casals, escrits i discursos. Pau, pau i sempre pau. D'altra banda, ha tingut un interès especial pel món del llibre i ha publicat les guies bibliogràfiques d'Història de Catalunya i de les Illes Balears. També ha escrit un manual d'història per alumnes de batxillerat i altres obres col·lectives que van des d'una revista especialitzada sobre història de la premsa, com Gasseta, o bé actes de col·loqui, com el dedicat a la revista Patufet. Josep Maria Figueres no s'ha oblidat de Sant Cugat durant la seva carrera. Li va dedicar l'exposició Aurora, que es va fer al municipi Vallèsà el 2006 i que va servir per mostrar el Sant Cugat en guerra, basat en la publicació del mateix títol que es va editar als anys 30. I això és tot. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé. Fins aleshores.